encara podeu veure que la gent ja està començant a agafar la teca. Com que és gratis, hi ha bastanta cua i nosaltres ara ens hi apuntarem. Venim de veure Saints Row 2, un videojoc de THQ que vol rivalitzar amb Grand Theft Auto. Què hem vist d'aquest joc? Doncs la característica principal d'aquesta edició és la personalització. Tant en Dave com en Chris, els productors d'aquest videojoc, ens han estat explicant doncs, que podem personalitzar tant el que és la personalitat del personatge, la cara, el cos, podrem fins i tot, per normalitzar el tema, un dels temes que està més de moda, que és el tema dels gais i les lesbianes, els transvestits, doncs, podrem tenir tot tipus de personatge i ser realment qui vulguem. A part d'això, pel que hem vist, no ens han deixat gravar imatges reals de joc. El que hem vist té força bona pinta. Gràficament creiem que o bé igual a Grand Theft Auto 4 o fins i tot potser el millora. Podríem dir que es veu com a mínim més nítid. Podria ser un rival a tenir en compte pels amants del gènere del free roaming.